Benvinguts al podcast literari del IES Honori Garcia. Bon dia i bona hora. Estem així en una nova edició, la primera i l'última, del Macian Project. I avui anem a parlar de joc brut, l'amor i com influeix l'amor i els diners en la societat d'avui en dia. Joc brut tracta sobre Xavier, un xic que s'enamora de Yuna, una xica ja major que vol fugir del país i viure sense preocupacions i sense necessitat de treballar per algun tipus de riquesa monetària. La situació és que ella no té diners, però el seu oncle sí que en té. I ella sap que quan ell morga, ella adquirirà la seva riquesa per la seva herència. El que passa és que Xavier és engatussat per Yuna i per amor mata l'oncle de Yuna per a que ella obtingui la riquesa. Per uns inconvenients, Yuna i Xavier no es poden veure en 6 mesos i quan aquests 6 mesos passen, Yuna no apareix on Xavier i Yuna havien quedat. El que passa és que Yuna, que en veritat es deia Caterina, no apareix perquè està en Paul, el seu amant, i es descobreix que l'oncle de Yuna és en realitat el seu marit. D'ací podem extraure uns temes molt interessants, com per exemple l'aprofitament, com la manipulació de persones per l'atractiu o per la seva capacitat seductora, per exemple. Yuna fa servir el seu atractiu per a convèncer a Xavier de assassinar al seu oncle, entre cometes, perquè, com ha dit el meu company, és en realitat el seu marit. Cal recalcar que el marit de Yuna no tenia diners, era tot una mentida per a llevar-se'l de damunt i poder casar-se amb Paul, l'home que de veritat Yuna estimava. Això també ocorreix a la societat d'avui en dia. Tots així tenim amics que són mitjanament manipulats per xiques que tenen els seus interessos i no sé, perquè nosaltres diners no crec que tinguem molts. Y aquests xics pues, estan un poc secs per l'amor i estan desesperats per perdre l'amor d'aquesta persona, de la seva nòvia. Passa inclús amb les persones que no tenen la seva parella. Per exemple, hi ha dones que pel seu atractiu s'aprofiten d'alguns homes per a que els compren les coses que elles volen en aquell moment. Per exemple, un par de sabates o 2 pars de sabates. O 3 parts de sabates. O 4 parts de sabates. Però això no només passa de dones a homes, també en el cas contrari. També poden haver homes que engatussen a altres dones. Aquestes solen ser d'una edat pues, més avançada, més majors, però encara així el fet de la manipulació per amor, per a guanyar algun diners. És com l'exemple de les sugar mommies i els sugar daddies, per exemple. És un cas real que pot passar en aquesta societat i que es basa en que una persona, un home o una dona, manipule, per així dir-lo, a una persona de més avançada edat per a que compre els seus capritxos. Sí, cal recalcar que en homes també passa. Hi ha homes que engatussen a dones per a que els compren coses i coses així. Però també s'ha de dir que és més comú veure que les dones són les que manipulen emocionalment a altres persones.
tenen com més poder atractiu, per així dir-ho. És com el cliché que passa en les pel·lícules. En aquesta novel·la, per exemple, es reflexa molt bé aquesta manipulació emocional a la qual cauen rendits la majoria dels homes d'avui en dia. Jo crec que la societat s'ha tornat molt dèbil i per això passa amb més freqüència, no creus? No crec que dèbil siga la paraula, sinó que avui en dia, amb les xarxes socials, sí que es desenvolupa més aquesta imatge amb tots els filtres i fotos. La percepció canvia Sí, molt. aquesta imatge perfecta del cos perfecte i la dona perfecta que a molts homes Es crida molt sí, l'atenció. es crida molt l'atenció perquè està fet exclusivament per això, no? Per a cridar l'atenció i és el que al final busquen les dones, captar l'atenció per... Perquè diria jo que és més pagat un cos d'una dona avui en dia per el simple fet de que siga més o menys bonic. Per exemple, el modelatge és un clar exemple d'aquesta paga per imatge. En el modelatge femení, per exemple, se cobra moltíssim més que en el modelatge masculí, perdó. Sí. O sea, òbviament, les dones pues, tenen un poder atractiu i una capacitat d'engatussament especial. O sea, no creus tu o què? Sí. No, sí. La societat d'avui en dia jo crec que les dones valoren més agradar a altra gent que agradar-se a si mateixes. I jo crec que això pot crear molts problemes d'insecuritats que poden derivar en malalties emocionals, psicològiques, no? que deriven en baixa autoestima i aquest tipus de coses. La divisió, per exemple, en els centres educatius. En els centres educatius sempre hi ha com aquesta minoria, per exemple, de persones que són més felices si s'agraden a ells mateixos i hi ha un altre grup que sempre busca l'agradar a altres persones. Bueno, acabo d'arribar perquè estàvem a casa i acabo d'arribar. No passa res, perdoneu. Acabo d'arribar i no estava parlant per això, perdoneu. Jo crec que... de joc brut, Estem parlant de joc brut, vale, Sí. perfecte. Sí, a lo que anàvem. Aquest tema de la salut mental jo crec que està molt relacionat amb els diners, no? O sea, sempre hem pensat que una vida plena de diners és una vida de luxes i de felicitat. Però com veieu vosaltres la relació entre els diners i la felicitat? Per exemple, a Lluna els diners... Bueno, ella volia anar-se'n en Pol per els seus diners i perquè estimava aquest home de veritat. Utilitzava l'excusa amb Xavier de que no volia preocupar-se per a la seva situació econòmica durant molt de temps i per això Xavier cau en la seva trampa, en el seu parany. Però com estàs tan segur de que Lluna no vol anar-se'n amb Pol perquè té diners? O sea, sabem que el seu marit d'abans no tenia diners i el llibre no explica si Pol és ric i per això Lluna es vol anar en ell sense estimar-lo o és perquè de veritat l'estima? Jo deduïsc que ella vol anar-se'n en Pol perquè té diners, perquè des d'un principi ella utilitza l'excusa de la seva situació econòmica. Convenç a Xavier per a matar al seu marit perquè suposadament tenia una herència que se n'anava a dur si el seu oncle moria. És per aquest motiu que crec que vol anar-se'n en Pol.
Jo crec que aquest problema ve de les xarxes socials, perquè en TikTok, per exemple, o en Instagram, veiem diàriament moltes persones que tenen molts diners i tenen una vida plena de luxes. I una persona, al veure això, desitjaria tindre tot el que aquestes persones tenen a la mateixa. Sí, però aquestes xarxes socials jo crec que es reflectís com el costat positiu de la vida d'altres persones i és dolent consumir-les molt perquè t'estàs comparant en una vida que no és, és una vida perfecta, no està compartida al complet i tu no saps els problemes de la persona a la que estàs veient a través d'una pantalla, però tu sí que els tens i al comparar-te en aquests problemes inexistents d'aquesta foto que acabes de veure amb tota la teua vida, sí que pot causar molts problemes de no sé, la pròpia visió que tens de tu mateix. Clar, al cap i a la fi no veiem tota la vida d'aquestes persones que estan a les xarxes. Pot ser que han ficat molt d'esforç en tindre la fortuna que ara tenen. És clar que també poden haver herències i coses per al mig, sort, per exemple, però al final d'una persona que veiem en les xarxes no podrem saber mai tota la seva vida, tota la seva història al complet. Sí, jo crec que el factor que més empitjora aquesta situació és la sort, perquè si fos per el com has dit? El mèrit. El mèrit de les persones, encara tindries una excusa per sentir-te aixina. Però si és per la sort o per les condicions que han tingut al néixer aquestes persones, que ara són riques o tenen molt de poder, no té sentit comparar-te en algú que ho té molt més fàcil per a plegar a aquests jocs, no? Que tant s'encien en la societat. Aquests jocs de diners i de poder que tan poques persones tenen i tan aclamats són per la població. I tu, si vols aconseguir estos diners, no? Pues pots fer qualsevol barbaritat, com aprofitar-te d'alguna persona, d'algun fet en concret, com en joc brut. Doncs, este fet, està com se diu, esta situació derivada d'aquesta manca de diners, no? Pues potser no siga pues, la correcta, no? Òbviament, fer mal a algú està bé, òbviament. Clar, jo crec que la majoria de les persones que ens escolten van dia a dia per les seues xarxes i quan veuen una persona que té els diners que té per simple qüestió de sort, pues els arriba a donar ràbia. A mi, per exemple, em dona molta ràbia que una persona ensenyi els seus diners, que estiga presumint els diners que no s'ha guanyat, per així dir-lo, que els han caigut del cel. Bueno, la qüestió principal és la relació, no? Que té l'amor en els diners. Que aquest tema pues, és bastant recurrent en llibres, en pel·lícules, se podria dir que és un cliché, no? En l'actualitat, també en les entrevistes es sol preguntar a dones i a homes, sobretot a dones, diré jo, que si prefereixen a una persona lletja però amb diners o una persona molt atractiva sense diners, i la resposta més comú és la primera, una persona que no tinga molt d'atractiu però que tinga molts diners. Sí, però també jo crec que canvia la percepció de la persona
i la importància que li dona a l'aparència física. Per exemple, a mi no m'importa gens l'aparença física d'una persona quan es tracta no sé, de mantenir una relació amb ella. Jo crec que, o amb ell, jo crec que, no sé, és algo que és secundari i que no hauria importar tant a l'hora de decidir. Jo crec que és més... no sé com explicar-ho, és més el sentiment que... Sí, a lo millor en la realitat pues, passa molt això, no? El que dius. Però també és veritat que pues, en les pel·lícules pues, com que aquest tema pues, Com que és més recurrent, no? és més recurrent i crida més l'atenció a l'espectador. Aquests temes pues, més picants, per així dir-ho, pues, capten molt l'atenció de... Sí, clar, però perquè la primera impressió que tu tens d'una persona t'entra per els ulls, és per l'aparença física, i clar, és més ràpid que t'agrada algú perquè és guapa o guapo, o és més ràpid això que tindré que conèixer a aquesta persona, parlar i al final conèixer-vos l'un a l'altre, no? A partir d'ací us vull llançar una pregunta, ¿vale? Si vosaltres tinguéreu un amic que veieu que la seva parella, entre cometes, s'està aprofitant d'ell o li està furtant molt de temps o no el deixa estar, què faríeu vosaltres? Jo crec que li ho diria. No tan directament, però sí que li donaria alguna indirecta, no sé, li diria ja no quedes amb nosaltres, estàs sempre en qui siga, i no sé, per a veure si s'adona que està molt bé passar temps amb la teva parella, però també tens més persones importants en la teva vida. Si és un bon amic, jo li ho diria, la veritat, perquè si és un bon amic, pues, tu li ho dius i tens confiança i tot això. Claro, si fuera una persona pues, coneguda, a mi no m'interessaria ficar-me en esa vida, ¿no? O sea, a mi que més me dona, però sí que si és una persona pues, molt coneguda, un bon amic, pues jo el que faria seria parlar primer en la nòvia, parlar primer o en el novio que s'estiga aprofitant d'ell o d'ella, ¿vale? I pues, si esa persona no fa cas i és una persona pues, mala, pues, òbviament sí, li ho diria al meu amic i que trenque ja pues, la relació que tenen. Jo, la veritat és que jo se ho diria al meu amic. Crec que la pregunta no l'haveu respongut com jo volia, que era què faríeu si s'estiguera aprofitant de manera econòmica, no emocional, que també passa en Joc Brut. Bueno, si fuera econòmica, pues, òbviament, li ho diria, però clara i obertament, directament, òbviament, o sea, a veure, clarament. Sí, jo, a veure, directament, clarament, jo li ho diria, òbviament, perquè és una situació sèria i al final que te lleven els diners no és bonic. Per a concloure aquesta tertúlia, vull dir, del Macian Project número 0, en el qual hem parlat sobre Joc Brut, un llibre molt interessant que explica coses que passen actualment. L'altre dia ens vam trobar al seu escritor, al Familicast. Jo vaig anar a València a la Fira del Llibre i estava filmant llibres, me va saludar. Hòstia, jo també l'he vist, el vam veure en el Familicast, li vam treure una foto. Tinc un autògraf d'ell, crec que sí. Sí, és més, és el meu veí, viu damunt de mi. Bueno, damunt de tu, al teu llom sempre està. De fet està així, parla, Manuel de Pedrolo. Hola, soc Manuel de Pedrolo. Compreu Joc Brut, per favor. I si...
Bueno, a veure, també fer menció pues, a un escritor bastant conegut, famós. Pues, jo diria que un dels més importants en lo que és el País Valencià, que és que també és el meu mestre, gràcies al destí i gràcies a Déu. Gràcies a Déu. I gràcies a Ramon Llull, gran referent del nostre mestre. Professor. I el seu pare també va ser Joan Garí Cloefent. Adéu.